danses i a ballar. Hem practicat dos balls que són molt xulos. Un es diu el vals mexicà i un altre es diu el patatú. Ha sigut una mica difícil i fàcil, les dues coses. Hem après a l'escola i la sala de música. M'agrada ballar i m'agrada perquè disfruto. Quan jo m'ho sé i lo faig bé i que me diuen que lo fa bé, m'agrada que me diguen això. M'agrada la música pop perquè és molt moguda. Moltíssimes cançons m'agraden a mi. Aquesta és una activitat d'aquelles que diem que fa molt de goig al final, perquè sortir els nens dels col·les, a plegar-se aquí i dansar junts, com era el dia, és molt xulo veure, però hi ha un treball, hi ha una feina de tot l'any dels especialistes de música que fan la feina a cada escola i que realment aquest guardó final, aquesta guinda del pastel, és xula per això, perquè és un tema que es comparteix i això jo penso que fa gran el projecte. I evidentment tota la felicitació pels especialistes de música que s'ho han currat moltíssim i evidentment els nens i nenes que, tot i que s'ho han passat molt bé, també han treballat. De la civada jo us el cantaré, el ball de la civada jo us el cantaré. El pare quan la sembrava feia així, s'andava amb el pit i se'n girava així. Treballem, treballem, que la civada, treballem, treballem, que la civada guanyarem. El ball de la civada jo us el cantaré, el ball de la civada jo us el cantaré. El pare quan la sembrava feia així, s'andava amb el pit i se'n girava així. Treballem, treballem, que la civada, treballem,